uns 6 quilòmetres. Més o menys a la meitat del camí creuem per primera vegada el riu Ter i a la dreta ens queda l'embassament del Pasteral, que juntament amb el de Sau i del de Susqueda formen el conjunt de pantans que uneixen la comarca d'Osona amb la Selva. Poc després passem per l'estació del Pasteral, la més important de l'antic traçat del Carrilet, convertida avui en una escola d'art, que ens indica que ja estem arribant a la propera vila. Després d'un últim tram entre Pollancres i enmig de la Vall del Ter, arribem a la Cellera de Ter. Aquest municipi es divideix en dues parts de caràcter ben diferent. Per una banda, el sector muntanyós, que ocupa més de la meitat del terme municipal, i per l'altra, la Plana, que s'estén al voltant del Ter i la Riera d'Osor. El nucli urbà de la Cellera, situat al centre de la vall, destaca per l'església parroquial de Santa Maria de Sales, documentada de l'any 833. El tram que ens separa d'Anglès és de poc més d'1 quilòmetre, pel que el farem molt ràpidament. Si volem allargar-lo una miqueta més, podem fer-ho seguint l'indicador de la Font Picant que trobarem abans de creuar la Riera d'Osor. Un cop refrescats, recorrem el poc que ens queda fins a l'estació d'Anglès, situada a l'entrada de la vila. Aquest poble, emplaçat sobre un petit turó i resseguit pel riu Ter, compta amb un dels barris gòtics més antics i importants de Catalunya. Partint de la plaça Major de la vila, situada en ple centre històric, hom pot gaudir d'un patrimoni arquitectònic extraordinari que ens transporta a la Catalunya del segle XVII, quan Serrallonga i els trabucs dels bandolers ressonaven entre les valls de les Guilleries. Deixem enrere l'encant d'Anglès per seguir el nostre camí cap a Girona, que ens queda ara a uns 17 quilòmetres. Més o menys a la meitat de la llarga recta que ara enfilem, sortim ja de la Selva per entrar al Gironès. Després d'uns 4 quilòmetres seguint el traçat del Ter, arribem a l'edifici de l'estació de Bonmatí. El terme municipal de Sant Julià de Llor Bonmatí i la seva història està marcada pel pas del riu Ter per les seves terres. El poble de Bonmatí va néixer com una colònia industrial a finals del segle XIX, durant l'expansió industrial i el creixent aprofitament de l'energia hidràulica. Molts anys abans, però, la història ja va deixar la seva empremta en aquest municipi. Prova d'això en són el pont romànic o l'església de Sant Julià de Llor, documentada des de l'any 949. El camí segueix i ens porta ara fins a Bescanó, a 7 quilòmetres. Al llarg del camí podrem contemplar la Serra de Sant Grau, el castell del comte Berenguer o la central de Bescanó, que ens indicarà que ja arribem a l'estació d'aquest mateix poble. Si bé al travessar-lo Bescanó ens pot semblar un poble petit i senzill, a l'endinsar-nos al nucli antic de la vila descobrim construccions excepcionals com el carrer de Dalt, l'església de Sant Llorenç i la Casa de la Vila, una antiga casa senyorial del segle passat molt ben cuidada. De l'entorn natural de Bescanó cal destacar l'espai d'interès natural del volcà de la Crosa, amb un dels cràters més grans d'Europa. Un cop sortint de la vila, enfilem ja la recta final del nostre recorregut. A 4 quilòmetres ens espera Salt, l'última ciutat abans d'arribar a Girona. Poc després de seguir el camí, la ruta ens ofereix dues alternatives de recorregut per arribar a la capital del Gironès. La primera ens porta pel nucli urbà de Salt, mentre que l'altra ens estalvia passar pel centre de la ciutat i ens condueix per les Deveses directament a Girona. Si decidim entrar a Salt, hem de creuar amb molt de compte una carretera força concorreguda. Un cop al Pla de Montfullà, seguim fins a entrar a Salt pel seu polígon industrial. Poc després arribem al Passeig d'Olot, on localitzem ja l'estació del Carrilet de Salt, avui convertida en un punt d'informació. A partir d'allà trobem un nou tram perfectament senyalitzat que enllaça amb la ciutat de Girona pel carrer Emili Grahit.
Salt destaca tant per les seves deveses banyades pel riu Ter i els camps i prats que ressegueixen la séquia Monar, com pel seu patrimoni cultural i arquitectònic, entre el que recomanem el Museu de l'Aigua, el Teatre de Salt o la Factoria Cultural de la Coma Cros. Un cop aquí ja ens queda molt poc per acabar el nostre trajecte i completar aquest tram de la ruta del Carrilet. Partint de l'estació de Salt, el tram fins al centre de Girona és de només 2 quilòmetres. Un cop enfilem el carril bici que trobem a l'entrada del barri de Santa Eugènia, ja només ens queda continuar fins la plaça d'Europa, des d'on ja veiem l'estació de Girona. Ara bé, recordeu que comentàvem que abans d'entrar a Salt la ruta ens oferia una alternativa per evitar el nucli urbà i arribar a Girona per les Deveses. Si ens decidim per aquest camí, evitarem el centre de la ciutat i podrem gaudir d'un trajecte més plàcid, creuant les hortes de Santa Eugènia. Sense gairebé adonar-nos-en, deixarem el poble de Salt a la nostra dreta i al fons ja intuïm la majestuosa silueta de la Catedral de Girona. Després d'entrar al nucli urbà, ja només ens queda arribar a l'estació de Girona. També podem seguir la senyalització que trobarem pintada sobre l'asfalt i endinsar-nos al centre urbà. Ha estat un llarg recorregut des de l'estació d'Olot, des d'on partíem, fins a aquest punt final, l'estació de Girona, que al llarg de 54 quilòmetres ens ha dut des de les terres de la Garrotxa fins al cor del Gironès. Un cop arribats aquí, ens mereixem un bon descans i podem gaudir d'una passejada pel barri vell, per exemple. Esperem que els que encara no s'hagin decidit a agafar la bicicleta s'hagin cautivat per la bellesa d'aquesta ruta i s'acabin animant. Per part nostra això ha estat tot. Esperem que els hi hagi agradat i fins la propera.